Això és oli? Però si està mesclat, és que vol oli pel candat, fa una goteta. Ara, entreu? Ja quiero que tenim tu. S'ha quedat aquí la crossa. Vale, estos ya están a punto, ya están de camino. Això és del barat. Esta és per agarrar la tira. Mira el volador, mira el tirat. Des d'allà hi agarres totes les, sí, les barques d'una tira. Ara passaran. Tu avisa, eh? Vegueu bé. Que tu eres un traïdor, que després eixirà tot ahí i se sentirà la meva veu. Thank you.
separarme la señal de Lugo, que vaig allí, gaste gasoil, y dije, fes el favor de separarte de ahí. Dice el Alberto y el Neto. No, es mío, mira, mi amigo. Sí, el Alberto. Pero no, que tiene que correr. Yo si tenía la motorería, pero el mío tengo la mano. No digo el res. Thank you.
Que si passa per allà... Està treballant la perxa, la perxa. Mira, esto, ara estem treballant, veus? Ara estem treballant. I per què se perd? Mira, veus? No em pega ni una perxa, no? Està ara. No em pega ninguna perxa. I ara van davant de l'altre perquè va tapar l'aire. És el patet, no? És el patet. I li tapa l'aire. Capture One Pro, a veure si me'n recordo. I vaig dir, home, en el... Estic a l'escola de Dolça Picasset.